A voltes, dins les coves de vidre sona i canta. El viatger ou música suau sota la planta. Ai d'ell, si no fa el càntic de la sirena el sord. El pont de neu s'atrenca que amaga la gelera i és la clivella on veure la somia una rodera del carro de la mort. Mirau la cima excelsa, tot allunyant els passos. Mirau sa cara, sense voler dormir en sos braços. Per anys amaga horribles en plecs del seu vestit. De neto, Déu Saltíber, és filla la deessa, però fugiu, sa nua bellesa és la bellesa de l'àngel maleït. Més, com sobre sepulcre desert d'herba florida, més alt que el dels abismes, un àngel vell vos crida. És l'àngel de la pàtria que guarda els Pirineus. Amb ses immenses ales cobreix la cordillera, amb l'una el promontori tocant el cap d'Higuera, amb l'altra el cap de Creus. Quins crits més horrorosos degué llançar a la terra, infantant en ses joves anyades eixa serra. Que jorns de perna batre, que nits de gemegar per traure la llum pura del sol eixes muntanyes, del centre de sors cràters, del fons de ses entranyes com ones de la mar. Un jorn, en terra trèmol, s'esbadallà s'escorça, resclosa d'on el rompres brollà amb tota sa força un riu d'aigües bullentes d'escumes de granit, que el bé gelat dels aires se fixa en la tempesta i el mar llançà per fer-lo més alt damunt sa testa sos peixos i son llit.